El Teatre Conservatori de Manresa va ser escenari aquest dissabte a la tarda de l'espectacle Venècia entre canals i música, amb dues grans veus, la de la mezzosoprano vegenca Mireia Pintó i l'actor Jordi Boixaderes en el paper de narrador. Els dos estaven acompanyats al piano per Vladislav Bronevski. En aquest espectacle es van interpretar peces de Schubert, de Liszt, de Mendelssohn, de Rossini, de Chopin i Fauré, acompanyades de textos de Nedura, Jim Ferrer, Pla, narrats per l'actor Jordi Boixaderes, tot plegat per transportar l'espectador a Venècia, la ciutat entre canals i música, la ciutat romàntica, voluptuosa i sensual, cosmopolita i oberta, inspiració de tanta música, literatura i cultura. I és que molts compositors i escriptors s'han deixat inspirar per la màgia de la ciutat única, Venècia. Venècia és, i sempre ha estat, la ciutat dels visitants, on innombrables artistes i personalitats han arribat a sorprendre's de les meravelles d'aquesta joia encaixada com un rellotge preciós en una polsera d'aigua brillant, una encarnació flotant en l'aigua i la pedra d'aspiracions i fantasies. Tot plegat, un espectacle perfecte amb les veus de Mireia Pintó i Jordi Boixaderes i el piano de Vladislav Bronevski.